It's twilight time. Molt bones companys i companyes del Factor F. Avui us presentem un programa una miqueta diferent. No sé si heu notat que la musiqueta d'entrada, els que esteu escoltant el programa a través de la ràdio, no quadrarà molt amb l'època actual. Els que esteu veient el programa a YouTube entendreu una miqueta més de què va la cosa. I és que avui parlarem de WandaVision, perquè ja s'ha estrenat a Disney Plus, i el que hem decidit és alguns dels companys del Factor F ha sigut gravant-se tot just després de veure l'episodi, amb una reacció tal qual, sense haver llegit en lloc més cap crítica i sense haver parat entre nosaltres, directament agafar el mòbil, gravant-se, i és el que us portem avui. Per tant, sense cap més dilatació, endavant les opinions! Hola, ¿qué tal, factorianos y factorianas? Soy el último crítico y bueno, voy a dar mi opinión sobre Bruja Escarlata y Visión, o en su título original WandaVision, y creo que ya hacía falta, después de un año de sequía del UCM, una nueva serie, en este caso, sobre los personajes de cómic que son la Bruja Escarlata y Visión. Creo que la serie arriesga, tanto para los que les guste eso o no. Ha intentado arriesgar con algo diferente, cosa que yo sinceramente agradezco. Creo que los dos primeros episodios hacen un claro homenaje a las sitcoms de los 50 y de los 60 americanas, como puede ser Embrujada, por decir una de tantas. Y creo que los próximos episodios van a ser algo muy grande. O tiene pinta de que el camino va a ser muy grande y sobre todo que tendrá que enlazar con lo que es la secuela de la película de Doctor Extraño, en la que también ya han anunciado que saldrá Wanda. Aparte de eso, decir que la química entre Elizabeth Olsen y Paul Bettany me parece maravillosa. Tiene una química perfecta. Nunca imaginé que con el personaje de Visión me va a reír tanto en mi vida. Creo que el tono humorístico lo han conseguido totalmente. Y nada, esto sería mi opinión de lo que es el principio de Bruja Escarlata y la Visión, o WandaVision, como a uno más le apetezca titular a la serie. Así que nada, yo por mi parte me ha parecido unos buenos primeros capítulos y a ver qué nos depara el futuro. Así que nada, espero que os haya gustado mi mini reseña y nada, nos vemos por las ondas. Hola, bona tarda. A veure, WandaVision. WandaVision és una sèrie que m'ha agradat molt. El format aquest així en blanc i negre i tal em recorda una sèrie que jo veia quan era petit que es deia Embrujada, ¿vale? Que eren els problemes d'un marit, una dona que era una bruixa i la seva mare. Aquí podien canviar la mare per la veïna pesada i realment seguiria funcionant totalment igual. Després, m'ha agradat molt, per exemple, el tractament que li donen a la Vision. A la Vision, per com jo la conec als còmics, és una mica com en Data de Star Trek. Llavors aquí, des del meu punt de vista, crec que tot això està vist des del punt de vista de la Wanda, ¿vale? Que la Vision realment no hi és. O sigui, com si fossin els records d'ella. Que això em vindrien a fer la quiniela dels villans de la sèrie. Hi ha un parell d'ous que em fan anar a petar a l'UCM. Concretament a la pel·lícula de l'Era d'Ultron i Soldado d'Invierno. I això fa que la meva quiniela de villans per aquesta sèrie sigui en primer lloc per uns villans del Capitán Amèrica, que són Armin Zola, el Baron Strucker i el Dr. Fausto, enemics del Capitán Amèrica als còmics, però que estan molt relacionats en la manera de tocar les ments i repetir les ments i aquestes coses. El segon villan que tinc en ment, perquè en tinc diversos, seria Mojo, un villan dels X-Men, que està especialitzat en fer programes de televisió, val? I com Wanda és la primera mutant que va entrar als Vengadores i a l'UCM estan preparant l'entrada dels mutants, podria ser que fos el nexe entre elles. També tot això està basat en la història que van aparèixer als còmics dels Vengadores de la Costa Oeste, que per mi són dels pitjors que hi ha, val? De dintre de la història dels Vengadores. I això donaria peu a entrar en una tercera opció que seria un villaco demoníaco que serviria per començar a fer dintre l'UCM totes les sèries de tipus Motorista Fantasma, Blade i aquestes històries, però això el temps ens ho dirà. A veure...
Difícil parlar-ne sense fer spoilers. Suposo que els fans Marvel en tenia moltes ganes, però des del minut 1 t'explota el cap. Totalment. Marvel ho torna a fer, Kevin ho torna a fer, Kevin Feige, gràcies per fer tan feliços els fans Marvel. Marvel sorprèn, torna a innovar d'una manera... Des del primer moment no us deixeu-vos portar a poc per la sèrie, perquè Ja suposo que aniran donant respostes a les preguntes, és la gràcia de la sèrie. és la gràcia. I dic innovar perquè fa un homenatge i ens fa recordar les sèries dels 50 i dels 60 i com hem dit de seguida, Embrujada, com es deia aquí, sobretot. Que també ja és un cachondeo, no, això, ja? Sí, amb els típics gags d'aquella època, que tot i ser típics i tòpics, impossible no riure de tota la gràcia, i amb això. I amb petites pistes que ens enllacen a l'univers Marvel, a l'UCM, i a el que ens pot preparar els pròxims capítols. És a dir, ja és molt complicat no parlar-ne sense fer spoilers. Hi ha un munt d'ous de Pasqua per anar descobrint i anar dient hola, i... vull dir, molta cosa. S'ha de veure més d'una vegada cada episodi, perquè la primera vegada, només amb la sorpresa, ja se t'escapen coses. Bueno, típic de Marvel, no? Sí, és... I, bueno, aquests ous de Pasqua que els més fans enganxem, no? Però molt bona. Molt. A veure què faran aquesta gent, perquè això pinta a que, bueno, jo vaig venir aquí, que donarà una volta tot plegat, que fliparem. Això és principi de la fase 4, recordeu, ja ho veureu, si no. Bones, pues aquí estic. Acabo de veure... Aquesta és la cara que se't queda quan veus els 2 primers capítols de WandaVision, La Bruja Escarlata i Vision. M'ha agradat? Sí. Per què? No sé. Kevin Feige, ¿qué has volgut fer aquí? ¿Qué nos quieres contar? Dinos. ¿Qué hay detrás de todo eso? No faré spoilers, no diré res, però si més no, m'ha sorprès molt, m'ha agradat. L'estètica és brutal. Sí, és que no t'ho diuen i no saps que és una pel·lícula de l'any 2020. Molt bona, m'està agradant, és xulo, però tinc el gusanillo. No sabia què ha passat aquí, què és esto? ¿A dónde nos llevas, Kevin? I res, i molt bé, molt xula, molt recomanable. Esperem que segueixi així, esperem que la cosa vagi avançant i vagin passant cosetes. Ara m'agradaria fer així, fer pling, com Embrujada, no WandaVision, Embrujada. I és que està molt bé. Que vagi bé. Hola, friquis i friques del Factor F. Per fi he pogut veure aquesta estrena de doble capítol de la nova sèrie de Marvel Studios, WandaVision. En aquests 60 minuts de temps que tinc us faré una petita desgranació del que ja passa. Com? Que no tenim temps? Ah, perdó. Doncs vinga, ràpidament. Durant els primers minuts aquesta va ser la meva reacció. What the fuck? Què estic veient? I és que la sèrie, no ho negarem pas, té una estètica bastant estranya. Però crec que la resta de companys del Factor F opinen exactament el mateix. Doneu-li una petita oportunitat, sigueu pacients, acabeu de veure i gaudir d'aquests 2 primers capítols perquè la vostra reacció ràpidament canviarà a això d'aquí. Oh my god! Quina meravella és aquesta sèrie, o pot arribar a convertir-se aquesta sèrie. Qui hagi vist el tràiler ja sap que aquesta sèrie va dedicada a una de les millors parelles de l'univers cinematogràfic de Marvel. I no ens referim a Tony Stark i a Pepper, sinó a Wanda, la Bruja Escarlata i a Vision. I aquests 2 capítols, i sembla que també serà una mica la tònica general dels propers, és tot un homenatge a les sitcoms americanes clàssiques. Aquestes sèries familiars de comèdia.
I no em refereixo als Simpsons, que porta més de 30 anys en antena, sinó a aquestes sèries de comèdia tipus Roseanne o tipus La Nana, que van poder gaudir a TV3 i al Canal 33, i sobretot a grans comèdies familiars en blanc i negre, com poden ser La família Addams, La família Monster i, per sobre de tot, la sèrie Embruixada. L'ho dit, doneu-li una petita oportunitat que la gaudireu molt. I no vull donar cap spoiler, però amb aquests 2 primers capítols ja es veuen petits indicis de cap a on poden anar la història. Els més habituats als còmics de Marvel, els més habituats a tota aquesta iconografia, a tot aquest món gran creat a l'univers de Marvel, els veureu de seguida. Molt bones amics i companys del Factor F, sóc en Marcos i us faré la meva petita review o crítica dels 2 primers episodis de WandaVision, que ja estan disponibles des d'avui a Disney+. WandaVision o Bruja Escarlata i Vision, com s'ha posat aquí el títol a Espanya. Si bé amb el contingut promocional no teníem gaire clar de què anava la sèrie, veient els 2 primers capítols ens quedem igual. És una sèrie que és una comèdia que ben bé és complicada d'explicar i hi ha teories. Segurament tu tens la teva teoria si has vist el contingut promocional o has vist algun dels trailers. Si no, amb els 2 primers capítols, teories en tindràs tropecientes, d'acord? I jo només us puc dir que és desconcertant, no s'assembla gens a res del que ha fet Marvel amb anterioritat i no saps per on agafar res. I això és genial. O sigui, és poc previsible, és un material completament diferent a l'usual, i això fa que vulguis veure més capítols. Malauradament han decidit fer els capítols un a la setmana, és a dir, que fins divendres de la setmana que ve no tindrem més capítols i veurem què carallo està passant, perquè realment és una sèrie de molt difícil classificació. Només us puc dir que la mireu i intenteu treure amb vosaltres a les vostres pròpies conclusions. A mi m'està agradant, hi ha moltes cosetes que estan molt ben fetes, són molt divertides i crec que és una sèrie que pot molar bastant. Hola, bona nit. Bueno. Parlo fluixet perquè és tard i tot just acabo de veure, de visionar els 2 primers capítols de WandaVision, la primera sèrie de Marvel Studios. No sé si és perquè portem 1 any i mig d'abstinència, però m'han semblat 2 capítols fantàstics, 2 capítols perfectes, novedosos. Et fan viatjar cap als anys 50, 60, els anys 50 o 60 americans, i que et recorden gairebé forçosament les sèries d'aquella època. I si no, estic pensant sobretot en Embruixada, Bewitched. I si no, quan mireu la sèrie i veieu la intro del 2º capítol, m'entendreu perfectament. La veritat és que el primer capítol m'ha descol·locat una mica, perquè em pensava que no seria tan monotemàtic, però a mesura que van passant els minuts, nois, es va posar molt més interessant. La veritat és que m'agradaria parlar-ne una mica més, però és que corro el risc d'entrar amb spoilers, cosa que seria imperdonable. Res, només desitjo que us agradi tal com m'ha agradat a mi i espero que en puguem continuar parlant molt més i sense por a destripar alguna cosa. Vinga, bona nit! Doncs fins aquí les nostres opinions sobre WandaVision. Recordeu que ja la teniu disponible a Disney Plus i la podeu visionar immediatament després d'haver escoltat aquest programa i ens feu arribar les vostres opinions als canals habituals del factorf.blog. Moltes gràcies i que tingueu un molt bon dia!